aquesta voluntat de diàleg que, insisteixo, ha reiterat avui en aquest debat sobre l'estat de la nació, doncs contrasta amb la intransigència especialment del govern de Convergència i Unió. I l'oferta de diàleg és una oferta que el president del govern doncs, ha deixat molt clara que continua vigent. Ja ho va dir en el seu moment que era eh, un diàleg sense data de caducitat, sense limitació temporal òbviament amb les eh, limitacions pròpies de l'estat democràtic eh, i de dret.